Vull donar la benvinguda al Robolot, us vull convidar a participar-hi. Us vull recordar que aquest Robolot, que des de fa 19 anys organitzem a la ciutat d'Olot, aquest any continua amb un format diferent, no en dos dies presencialment, sinó en diversos dies a través de les pantalles, a través dels vostres ordinadors, i us vull donar les gràcies a tothom que ho fa possible, que és molta gent la que hi ha implicada, educadors, instituts, alumnes, famílies, empreses col·laboradores. Espero que aquest sigui un gran Robolot a pesar de tot el que estem vivint aquests dies, i recordar-vos que precisament una de les elements més importants d'aquest Robolot serà la medició de la qualitat de l'aire, combatre la contaminació atmosfèrica, que més enllà d'aquesta malaltia que ens provoca el virus, el coronavirus, doncs també són unes malalties que ens acompanyen tot l'any i que hem de mirar de combatre amb tots els mitjans que podem. Tingueu tots un bon Robolot i fins aviat. Bé, molt bon dia a tots i totes. Avui esperàvem ser a la ciutat d'Olot, però com veieu us envio aquest missatge des de Tarragona per donar-vos la benvinguda en aquesta jornada Robolot 2020. En especial m'adreço i em vull adreçar a tots els docents, als membres de la comunitat educativa i representants tant de l'Ajuntament com del teixit associatiu i empresarial de la ciutat d'Olot per acompanyar-nos al llarg d'aquesta jornada, i també als participants i a tota la gent que ha expressat i que ha comunicat les seves experiències. Volia fer un especial esment i agraïment a l'Ajuntament d'Olot, a Robolot Team i a Faber Residency, entre molts altres agents que intervenen cada any en l'organització i el patrocini d'aquest esdeveniment que cada cop esdevé més internacional. En aquest context excepcional, també no volia deixar d'agrair l'enorme tasca que des de Robolot Team s'ha fet impulsant sobretot la impressió de material 3D per donar suport a personal sanitari i de serveis en aquesta lluita contra el Covid en la que tots estem absolutament immersos. És en aquest context excepcional també que Robolot esdevé un clar exemple de la dinamització territorial, una dinamització que està connectada en xarxa amb tot el teixit associatiu de la Garrotxa, del territori, sobretot per impulsar propostes innovadores en l'àmbit més educatiu. A l'igual que estan fent, doncs, òbviament, al llarg de totes aquestes setmanes també els docents i els centres educatius de tot el país, que han demostrat ser capaços, doncs, de continuar la seva tasca docent diària i que en un procés de reinvenció molt ràpid, doncs, ha donat lloc a situacions i a contextos, doncs, molt favorables, i sobretot, doncs, gràcies també a la possibilitat, doncs, que ens ofereix la pròpia tecnologia perquè pugui ser així, no? Com sabeu, el Departament d'Educació, en el desplegament de la competència digital, el foment de les STEAM també entre les nenes i les noies, i el treball del pensament computacional, la programació i la robòtica educativa, esdevenen línies prioritàries de la pròpia Direcció General d'Innovació de Recerca i Cultura Digital, i marquen també, doncs, una ruta a seguir en els propers anys a partir, doncs, també d'aquelles accions que ja s'han començat a donar a terme i que també tindran en el futur més immediat. Com sabeu, molts estudis internacionals com el DICOMOR, el Digital Education Action Plan i altres institucions europees el que fan és impulsar, sobretot aquest desplegament, el desplegament de la competència del pensament computacional, entesa com una competència clau per a la ciutadania i una competència del segle XXI. I una prova d'això és que les properes proves PISA de l'any 2021 ja inclouran proves específiques adreçades a comprovar l'adquisició d'aquest pensament computacional per part de nens i nenes, nois i noies. Finalment, en el Departament d'Educació i en el marc del Pla d'Educació Digital de Catalunya es vetlla per millorar les competències digitals tant d'alumnat com de professorat, fomentant pràctiques d'ensenyament i aprenentatge, fomentant l'ús de continguts oberts, fomentant també la formació dels docents en tots aquests àmbits que contemplen el desplegament de tota la competència digital entesa en la seva gran magnitud, i finalment, doncs, també el propi desplegament del pensament computacional, com us deia abans. El dia 22 de maig, recordar-vos que també celebrem des del Departament d'Educació la jornada de programació i robòtica educativa, a la que esteu tots convidats. Finalment, us volia traslladar el nostre agraïment,
l'agraïment del Departament d'Educació per seguir endavant amb tota la vostra tasca i transmetre-us també els millors desitjos per aquestes setmanes de treball que ens venen i que de ben segur continuarem gaudint de molts robalots, siguin virtuals o presencials, i esperem retrobar-nos doncs, tots plegats el més aviat possible. Que tingueu una molt bona jornada, moltíssimes felicitats per tota la feina que esteu duent a terme i fins molt aviat. Aquest any el robalot serà una mica especial perquè en comptes de durar dos dies, durarà dos mesos. I durarà dos mesos per què? Perquè com que no hi ha hagut activitats de classe, les activitats les haurem de fer doncs, a partir d'ara. Avui dia 9 us proposem que durant les properes setmanes seguiu la pàgina robalot.online amb la qual us farem propostes tant per professors com per alumnes que aniran des de Snap, us ensenyarem a fer l'Snap i us provarem reptes amb Snap, seguidament amb microblogs, us ensenyarem a fer anar microblogs i us posarem reptes amb microblogs. El dia 1 de juny començarem a explicar com imprimir en 3D, però en comptes d'imprimir robots, imprimirem elements auxiliars perquè els sanitaris puguin lluitar contra el Covid-19. Seguidament, la següent setmana, Arduino Blocks i Internet of Things seran el protagonista. La setmana del 15 serà espectacular perquè 100 escoles treballaran de forma conjunta per posar en marxa el EducaCon, que veurem el dia 27 de juny, la clausura, veurem tot el que s'ha fet a EducaCon, que és un projecte de mesura de qualitat de l'aire. A més, podrem veure tot el que ha sortit dels projectes anteriors. Per tant, hi haurà una fira de projectes el dia 27 retransmesa i que amb un gran acte de clausura. Us animem a que participeu, moltíssimes gràcies i estigueu pendent de robalot.online. Hola! I'm John Maloney from Microblocks, and I'm delighted to be joining my colleagues and friends for another Faber Robotic Residency. Only this time, it's virtual. We've been working on some exciting new features for the Microblocks 0.5 release that we look forward to sharing with Catalan teachers and Robolot 2020 participants starting on May 25th. See you all soon. Hi, my name is Kathy Jory. I live in California in the United States, but I'm coming virtually to Faber Residency Program May 6th to 12th. And on May 25th, we're presenting to teachers all about Microblocks, one of my favorite, absolute favorite, languages for programming microcontrollers, like the Microbit. You can click the buttons and make it do fun things. Isn't that fun? Let's make it do more fun things. And how do we do that? This is the program. It's called Microblocks, and we can use it. There's a special ED1 board that was made especially for students in Spain. You can program the M5 Atom. I made this for my granddaughter. I can program the M5 Stack. It says, Grandma loves Emmy. All with Microblocks. See you soon. Hi. My name is Dan Garcia. I'm a teaching professor at UC Berkeley in Berkeley, California. I'm one of the co-developers of the Beauty and Joy of Computing curriculum, which has reached 800 teachers worldwide. And I'm very much looking forward to spending time in Olot and virtually from May 6th through the 12th in the virtual residence program, working with my team, working across the aisles with folks from Snap and robotics to share brilliant and wonderful ideas of how we can bring inspiring and engaging computer science curriculum to the masses. I'm also looking forward to meeting Los Maestros de Catalan on May 18th with some of my colleagues to share our ideas with them as well. Thank you so much for inviting me. I'm looking forward to being here. Hola, soy Juanjo López, desarrollador de la plataforma Arduino Blocks. Arduino Blocks es una plataforma de robótica educativa utilizada actualmente en gran parte del mundo, principalmente en Europa y América Latina. Arduino Blocks va a participar en el Robolot 2020, como en ediciones anteriores, y con nuestro colaborador K-Studio pues, utilizaremos placas como la Easy Plug o modulares para proyectos de Internet de las Cosas, IoT, o proyectos como EducaCon, donde medimos la contaminación mediante sensores y publicamos la información en Internet. Pues nada, un placer participar en esta edición de Robolot 2020, aunque sea
en esta modalidad por las circunstancias a distancia, pero bueno, participaremos en los talleres y podremos trabajar todos juntos. Aquest Robolot 2020 certament trobarem a faltar l'espai de trobada propera entre companys i companyes per compartir, aprendre i engegar nous projectes. Però cal adaptar-nos a les circumstàncies i des d'aquest estrany confinament mirarem de construir el millor. Des del Departament d'Educació seguim treballant per oferir nous recursos per al treball amb els alumnes. I també estarem aquí al Robolot 2020. Durant una setmana, un equip de 25 persones d'arreu del món treballarem en diversos projectes al voltant de la programació i robòtica educatives i del pensament computacional. I enguany, el dissabte de Robolot es convertirà en 4 setmanes temàtiques on mirarem d'oferir-vos aquests materials i recursos. Us esperem. Em dic Albert Noguer, soc professor d'Institut La Garrotxa, Institut d'FP d'aquí Olot, i com molta altra gent dins de Voluntaris Garrotxa estic col·laborant amb el moviment que hi ha hagut d'impressió 3D de productes per regalar-los als hospitals. Dic que també que amb la meva filla, la Nora, hem estat treballant-hi aquests dies i hem estat imprimint diferents elements i ara en aquests moments doncs, també ens hem apuntat en un curs, s'ha apuntat en un curs de disseny 3D per poder potenciar més les seves capacitats amb el disseny 3D a través dels Voluntaris Garrotxa i de la Robolot. Hola, sóc la Nora i m'he apuntat un curs per fer impressió 3D per col·laborar amb el Robolot i fem salvaorelles i màscares. Hola, el meu nom és Marc Coma, sóc professor de l'Escola Institut Petit Plançó d'aquí a Olot i ensenyo matemàtiques i física amb els alumnes de secundària. També sóc un dels voluntaris makers d'aquí a la Garrotxa, 3D Garrotxa, que hem estat fent impressions de salvaorelles i protectors. Hola, em dic Pere i m'he apuntat en el curs de disseny i impressió 3D per fer moltes peces. Hola a tots i totes. Hem arribat a la 19a edició del Robolot en una situació ben estranya, marcada pel coronavirus i la Covid-19. Això, però, no ha aturat l'empenta de l'equip Robolot, que puntualment aplega el professorat de tecnologia i els referents internacionals per compartir coneixements i propostes didàctiques. Enguany vull destacar el paper de l'equip Robolot en l'ús de l'impressió 3D per dissenyar i fabricar generosament equips de protecció individual per a hospitals i tècnics sanitaris per fer front a la Covid-19. Des de l'àmbit de tecnologia del CSIRE donem suport a Robolot, tot un referent en el món de l'educació tecnològica. Moltes gràcies, gent de Robolot. Sou molt bona gent.